Balaguer celebrarà la capital de la Sardana l'any 2022 i no el 2021, tal com estava previst inicialment. La pandèmia de la Covid-19 ha obligat a traslladar a l'any que ve la capital de la Sardana de Sant Feliu de Guíxols, prevista per aquest any, una decisió que ha afectat la cita de Balaguer, però també a Sant Cugat del Vallès, que la celebrarà el 2023. La decisió s'ha consensuat entre les tres poblacions que els propers anys ostentaran aquest títol de capital de la Sardana. Des de la paeria destaquen que aquest ajornament permetrà preparar la capitalitat amb més marge de temps. En el nostre cas, no és que ens afecti excessivament, simplement el que fa és donar-nos uns mesos més de preparació. Per tant, això que ara havia quedat congelat, aquesta creació de la comissió que ja vam anunciar, ja vam posar en marxa als voltants de mig febrer, doncs ara ho reactivarem, nomenarem aquesta comissió i, per tant, el que farà aquesta comissió és treballar encara més temps de marge del que hi havia previst. No és una comissió que treballarà la capitalitat només 6 mesos abans, sinó que ara doncs, ho podrà fer amb molta més antelació. La voluntat de la paeria és que esdeveniments com aquest siguin entesos per la gent de Balaguer com a espais de col·laboració ciutadana i així aconseguir dur a terme actes més inclusius i participatius.